que és un pla que significa un total canvi de paradigma en relació a la política d'habitatge a Barcelona, situant-lo com un dret central i posant totes les eines, dispositius i maquinària al 100% per aconseguir afrontar el problema de l'habitatge a Barcelona, que segueix sent cap dalt és un pla ambiciós i exigent, molt ambiciós, però al mateix temps realista i executable, calculat en detall que es pugui realitzar completament. Per això, una de les qüestions essencials ha sigut una qüestió de governança, que és crear un servei públic d'habitatge unificat. A més a més, és un canvi dràstic perquè de les operacions que es faran, que s'estan fent i es faran, el 80% serà lloguer social i assequible. El pla fixa com a prioritat la creació d'un parc d'habitatge públic un pla d'habitatge que també representa un acord de ciutat entre les grans formacions polítiques d'aquest Ajuntament i un pla que, com deia el senyor Montaner, té la voluntat d'executar-se fins a l'any 2025, per tant, en més d'un mandat. És, per tant, un acord a llarg termini pero las políticas de vivienda son esenciales y es por eso que votamos a favor porque incluye muchísimas medidas que son necesarias algunas las hemos impulsado nosotros como poner en marcha el registro de suelos vacíos o la, sobre todo la apuesta por constituir un gran parque público de alquiler. Después de presenten un pla de l'habitatge al plenari que hauria pogut optar per unes polítiques d'habitatge valentes i ambicioses, que donessin resposta al que necessita Barcelona i els seus ciutadans i ciutadanes. I en contraposició ens presenten un pla continuista i conformista. Vostès anuncien més de 8.000 vivendes noves a Barcelona, sense afegir que moltes d'aquestes vivendes noves són els incompliments vells de successius i anteriors pla d'habitatge que no s'han donat resposta. Ho fan sense calendarització ni identificació de les promocions i, a més, ho fan amb una mínima inversió. Creiem que era imprescindible que tinguéssim un pla que anés lluny, que explorés els límits de la legislació actual per tal de posar tots els instruments al servei de les veïnes i garantir així doncs, el dret a l'habitatge.